Hem obert en alguns carrers alguns trossos més. Vull dir, com ha dit la Sílvia, som 2.500 persones de Sant Cugat i ens hem mobilitzat avui cap al camí cap a la independència. Aquesta mobilització l'hem emmarcat dintre de tot el procés cap a la independència que ja venim fent a Sant Cugat. Es va començar a fer les consultes